Partit molt igualat, el que s'ha vist entre la Pobla de Mafumet i el Rubí. Al principi del partit, els del Vallès han tingut un parell d'ocasions clares per avançar-se, però Boris Garrós no ha estat encertat a les rematades. La Pobla, però, ha respost poc després i fins i tot al minut 29 li han anul·lat un gol a Sergi Moreno per fora de joc. El mateix jugador ha pogut marcar pels tarragonins abans del descans, després d'una gran jugada personal, però la rematada li ha sortit alta. Partit igualat, que mereixien més, sí, potser sí, però ja s'ha acabat, o sigui, no. Jo vaig animar els jugadors que aquestes finalitzacions que estem treballant contínuament estem intentant reforçar aquest tema per tindre una miqueta d'avantatge al marcador, que és el que ens ha faltat el dimecres, l'última hora del partit, i avui. Però jo crec que dos equips de tercera potents han fet un bon partit de futbol. A la represa, mateix guió. El Rubí ha tornat a tenir oportunitats per fer el 0-1, però el porter tarragoní i el pal l'han evitat. Es un partido que tuvo diferentes momentos y diferentes fases, ¿no? Por momentos no tuvieron ellos, por momentos lo tuvimos nosotros. Podríamos haber ganado nosotros, después pudieron haber ganado ellos. Bueno, creo que lo bueno es que los dos equipos hemos tenido buena propuesta, los dos equipos intentamos salir a ganar. Al final, bueno, la gente puede haber disfrutado un buen partido, lamentablemente no pudimos ganar, pero bueno, sumamos un punto. En els minuts finals, una ocasió molt clara per banda. Primer, ho ha intentat la Pobla amb una rematada de David Díaz i en el temps d'afegit, Carlos Esteban ha estat a punt de marcar, però Alberto Varo ha fet una gran aturada. Al final, empat sense gols i repartiment de punts entre els dos conjunts. La Pobla de Mafumet continua segona i el Rubí passa a ser tercer.